Jo sóc la Núria, em dedico a l'anàlisi de plasma i de sèrum per ressonància magnètica nuclear dins del context de l'empresa Biosfectes Lab. Nosaltres estudiem l'arteriosclerosi. L'arteriosclerosi és la malaltia que succeeix pel fet que els lípids, en particular el colesterol, s'acumula a les parets arterials. Aquest procés d'acumulació de lípids fa el que anomenem placa d'ateroma, i aquesta placa, que és un procés que va produint-se a les nostres artèries, pot fer que s'obturi totalment el vas i produeixi un infart, o pot ser que es desprengui un trosset d'aquesta placa i produeixi un ictus. Doncs és el que precedeix l'accident cardiovascular. Llavors, la concentració de colesterol a la nostra sang realment és el causant d'aquesta malaltia. Tanmateix, hi ha moltes persones que tenen nivells adequats de colesterol i que aquest procés d'acumulació de lípids a les artèries succeeix de manera més ràpida. Llavors, estudiant quins factors s'associen amb aquesta arteriosclerosi accelerada, s'ha vist que les partícules, el nombre de partícules, és un marcador més precís a l'hora de saber si una persona té més o menys risc, perquè les persones que tenen les partícules més petites, aquest procés d'acumulació de lípids a les artèries es produeix de manera més ràpida, més accelerada. Llavors, mesurar el nombre de partícules que transporten el colesterol és realment molt important a l'hora de poder conèixer els factors de risc dels individus. Nosaltres hem desenvolupat una metodologia que es diu LipoScale, que el que fa és analitzar el nombre de partícules i la quantitat i la mida que transporten colesterol. I sabent aquest perfil avançat de lipoproteïnes podem ser més precisos a l'hora d'estimar el risc de tenir una malaltia cardiovascular en el futur.